molts de vosaltres heu cantat les seves cançons. Segur que sou del Club Super 3. Doncs avui a la Festa Major de Sabadell actuaran els SP3. La Mireia, la Joana, el David i l'altre David ens presentaran el nou espectacle Somnis, amb les cançons més famoses de la tele. Com et dius? Helena. Quants anys tens? 10. T'agrada alguna cançó? Sí. Quina? La de Uo, no tinc por. Ens pots cantar un tros? No tinc por de res. Com et dius? Anna. Quants anys tens? 7. T'agrada alguna cançó? Sí. Quina? La Lila. Com et dius? Nara. Com et dius? Maria. Núria. Quants anys tens? 9. 9. 7. Us sabeu alguna cançó? Algunes. Bueno. No. Us ho esteu passant? Sí, molt. Sí. Sí. Com aquest club no hi ha res. Benvinguts al Super 3. Una nova dimensió. Un secret que has de guardar. Una porta a la ficció. Com et dius? Mireia. Quants anys tens? 6. T'agradaria cantar alguna cançó? No. Tens ganes que comenci l'espectacle? Sí. I quina cançó és la preferida? No ho sé. Que sabeu qui som? Mireia! A veure, súpers, qui som? Com, els SP3! Molt bé, súpers, nosaltres som els SP3. La Ronda Ponent està plena de gent. Tot de nens i nenes que s'ho estan passant molt bé en el concert. Uma Reds, Petit Sabadell, Ronda Ponent.